I per fi, un nou tresor que ens presenta un veritable, o quasi veritable repte, no? Bé, ens acaba de dir en Nathan que aquesta és la torre de Sir Francis Drake, el seu avantpassat. Així que en comptes d'anar per aquesta porta, agafarem i investigarem una mica. Ui, aquí no va, salta. Aquest home a vegades salta massa i a vegades massa poc, eh? Mira, aquí hi ha algun lloc on agafar-se, no? Saltimbanqui. Tornem a saltar. I amb molt de compte de no caure, ens endinsem en aquest cau per trobar un nou tresor. El 26è. La llama d'oro. Veieu com roda. Up, up. De cap per avall i tot, eh? I ja ho sabeu, va de jocs.cat.